Bona nit. Et dono la benvinguda a aquesta nova meditació guiada on et guiaré cap a un jardí en el teu interior. Comença connectant amb la teva respiració i deixa que el teu cos es vagi relaxant a poc. No t'has d'esforçar ara mateix. Només respirar. Deixa que l'aire entri suaument i exhala a poc, abuidant-te per complet. Permet que la respiració flueixi de manera natural i sent com et vas afluixant cada vegada que exhales. Observa ara el teu cos. Potser el notes en tensió. Potser ha estat massa temps en alerta, intentant arribar a tot, intentant controlar els pensaments, les emocions, com si tinguessis la necessitat constant d'endreçar-ho tot, tenir-ho tot sota control perquè res s'escapi, perquè tot surti perfecte. I això és esgotador. I el teu cos ho sap. Observa si hi ha tensió a les espatlles. Potser hi ha tensió a la mandíbula, al pit, al ventre. Com una màquina que fa molt de temps que no s'atura. Però avui, aquí, ara, no has de controlar res. No has d'arreglar res. Deixa't anar. El teu cos sap com respirar. No cal que controlis la teva respiració. I en aquest deixar-te anar, nota com el teu cos s'afluixa. Les espatlles descansen. Els braços i les mans es relaxen. El rostre se suavitza. La mandíbula s'allibera. Tota l'esquena es relaxa per complet. La pelvis i les cames s'afluixen. I sents com vas alliberant el control a poc. I et vas entregant a la calma, sense esforç, sense control. En alliberar-te, el teu cos va trobant el seu ritme natural.
lliure, tranquil, espontani, com la vida que vibra al teu voltant. No totes les flors s'obren alhora, ni tots els arbres creixen rectes. Res és perfecte. Hi ha fulles seques convivint amb fulles noves. Esquerdes en la pedra per on neix la vida. La natura és imperfectament perfecta. I tu també ho ets. Sent el teu cos completament relaxat. La ment afluixa el seu ritme. I a poc vas trobant la quietud, la calma. I aquí comences a veure la imatge d'un sender, un camí antic amb lloses de pedra al terra. Un camí que sembla oblidat en el temps. L'herba creix salvatge entre les lloses. Algunes flors han crescut als marges del camí. No segueixen cap ordre. No han estat plantades amb cura. I tot i així, embelleixen el paisatge. Camines lentament per aquest camí i observes al teu voltant. L'ambient és molt agradable. Fa olor de terra humida, de natura viva. I arribes al final del sender, trobant-te davant de les portes d'un jardí molt antic. Un jardí que sembla abandonat. La porta de ferro està mig oberta. El metall desgastat pel temps. Hi ha heures abraçant les parets de pedra que delimiten el jardí. Plantes que han crescut lliurement. Una font envaïda per la molsa. I arbres que han crescut a la seva manera. Res és perfecte aquí. I és precisament per això que tot és ple de vida. Observa aquest jardí imperfecte. No hi ha línies rectes. No hi ha simetria. Les plantes creixen on volen. Hi ha plantes seques i d'altres que brillen amb les seves fulles noves.
I aquí, enmig d'aquest jardí perfecte, lliure, comprens quanta energia has intentat aplicar en endreçar-ho tot. Quanta energia has invertit en controlar emocions, pensaments, expectatives. Quanta energia has invertit en construir la versió de tu mateixa, intentant controlar-te, com si només poguessis afluixar, descansar, quan tot estigui bé, quan tot sigui perfecte. I observes en aquest jardí que la imperfecció té una bellesa que no necessita esforçar-se. Tu també pots ser lliure com la natura. Tu també pots alliberar el control. Escolta el so suau de les fulles movent-se amb el vent, el cant dels ocells. I aquí saps que no cal controlar-ho tot. Respira i imagina que amb cada exhalació t'alliberes una mica més. Afluixes la necessitat de sostenir-ho tot. No has de fer tot perfecte. No has de tenir totes les respostes. No has de lluir de manera impecable sempre. La natura no ho fa. Els arbres es retorcen, les flors es panseixen. L'aigua s'obre camí per on pot. I tot i així, la terra és capaç de descansar en la seva pròpia imperfecció. Una imperfecció perfecta, doncs tot flueix igualment, sense necessitat de control. Potser també hi ha bellesa en les teves esquerdes, en els teus ritmes canviants. També hi ha bellesa en els dies en què no pots amb tot. I això està bé. Hi ha bellesa en les parts de tu que encara estan aprenent. I observes de nou aquest jardí salvatge, autèntic, lliure. Deixa't anar, sent com a dins teu tot es va afluixant, alliberant-se del control. No necessites exigir-te tant. Ara pots mirar-te amb la mateixa tendresa amb què mires aquest jardí, sense jutjar-te, sense exigir-te. Mira't amb amor, amb tendresa i abraça't suaument. Abraça la teva imperfecció i permet que aquesta sensació d'alliberament t'ompli. La bellesa
no neix de la perfecció. La bellesa està en el fluir amb la vida, amb els obstacles que et vas trobant, en com t'acceptes, inclús quan t'equivoques. Deixa anar les exigències i descansa. Afluixa i relaxa't. Aquí s'acaba la meditació. Espero que puguis descansar, que hagis pogut alliberar una mica aquest control. I si ho desitges, deixa'm un comentari per saber com t'has sentit. Pots donar-li també al botó de m'agrada. M'ajudes a fer créixer el canal i a que arribi a més persones. Moltes gràcies per permetre'm acompanyar-te una nit més cap al teu descans. Bona nit.